Mireu avui quin entorn enmig de boscos preciosos, de pi vermell, guapíssim. Estem a França, concretament a Les Angles, i avui anem a fer una ruta molt xula, una ruta que li diuen ruta del triatlón, que quan fan carreres curtes és la que utilitzen i la que fan servir Les Angles. Passarem 2 dies aquí i anirem a veure l'arribada del Tour de França, l'etapa. Les Angles les tenim aquí dalt. Guapíssim, xulíssim. Mireu quina passada, coll de la Llosa, guapíssim. El primer coll de muntanya del Tour de França d'aquest any que faré. Tour de França perquè és demà. A vegades els més ports amb més renom no són els més importants o els més xulos, i aquí en teniu la mostra. Coll de la Creu, l'últim coll de muntanya d'aquesta sortida. Demà, l'arribada del Tour de França 2026 a Les Angles. Mireu quin detall, els claus. Fins aquí, com veieu, guapíssim, ens ho hem passat superxulo, un lloc super top, i ara anirem a prendre alguna cosa i a fer un banyito amb el Luquito i la meva filla, que està a la furgó. Com podeu veure, allà baix tenim el Canigó, fill de Guatemala, i per prendre alguna cosa guapíssim, allà al sud. Aquí tenim el Luquito nedant. D'allà farem una mica el contorn, i aquí tenim a la Marineta i Luquito, com sempre. You got a million different pairs of underwear spread out on my couch cause you left them there. You got a couple little candles in my living room, I still light at night just to set the mood. A box of written letters on my nightstand with a Polaroid picture of your chest. But when I'm driving my car to the overlook spa, I could smell your perfume in the vents. And estem al Castell de Foix, antigament Catalunya Nord. Estem a l'arribada de l'etapa. Guapo, ara ens banyarem.
Cause every dance me